Bueno, bona tarda. Estem aquí fent aquesta sèrie d'entrevistes perquè volem que l'afició conegui una miqueta més l'afició, els jugadors de la base, una miqueta més vosaltres, els jugadors que esteu a la divisió d'honor plata. Estàs preparat? Doncs digue'ns el nom, el lloc on te jugues, els anys que fa que jugues a Sarrià. Jo soc l'Oriol Teixidor, fa des dels 5 anys, en tinc 22, fa 17 anys que jugo del Sarrià i jugo de primera línia. Quina diferència, ara que estàs a plata, et trobes amb els equips, no? La igualtat dels equips, una miqueta. A veure, preferit, anímicament m'agrada molt, tot i ser esquerrà, però m'agrada molt, té una potència física espectacular. I després, com a Canell, i Aleix Gómez també és molt, molt bo. Què et va portar quan tenies 5 anys i mig aquí a la Unió Esportiva Sarrià a jugar a handbol? Per què vas preferir un esport d'equip que no pas un esport individual com enduro, taekwondo? Doncs la veritat és que mira, vaig anar un dia al camp de futbol d'allà al costat de casa meva i quan vaig ser ja vaig dir no. Jo vaig veure el camp molt gran i vaig dir no. I parlant amb un amic, un company de classe que tenia, l'Aniel Sens, que els seus avis sempre venen, doncs em va dir, vine a provar el handbol a Sarrià, i res, que vaig venir i aquí m'he quedat. Què és el que més t'agrada jugar a handbol? Sí, el que més m'agrada del handbol. Al final, poder disfrutar la pista, estar amb els companys, veure que les coses surten quan les has treballat i això és una satisfacció molt gran. Què els diries als jugadors, els que estan a la base del club, jugadors i jugadores, evidentment? Primer de tot, que escoltin els seus entrenadors. En què pensin que no els agrada com els diuen les coses o què els diuen les correccions i tot, però al final els entrenadors sempre en saben més que tu i sempre veuen coses des de fora que et poden ajudar a millorar. I els jugadors que fan de capità a l'equip de plata, quines qualitats tenen? A veure, principalment són veteranos, que han viscut el que no han viscut la majoria de joves. I a partir d'allà doncs, ens aporten qualitats de petits moments de que ens falta, jo què sé, una emputxada, ens animen, ens ajuden a corregir. Jo sobretot, per exemple, quan vaig pujar al primer equip, en Nito, per exemple, sempre em venia i em deia mira, fes això, o bota una mica més lluny, o fes aquest moviment, i al final te van ajudant amb aquests petits detalls, i també introduir-te a l'equip, perquè al final puja al primer equip amb 18 anys o així, i hi ha gent més gran, de 30 anys, i clar, al final les diferències són grans. I no, la veritat és que porten aquesta veterania que és necessària. Des dels 5 anys i mig que portes jugant aquí a Sarrià fins ara, has tingut molts entrenadors. Per tu, quin seria el millor entrenador que has tingut mai? Sí, claríssimament, Josep Gaspar. En que a vegades ens enfadem per com ens diguem les coses o perquè me'n corregeix o per el que sigui, jo veig que és que ho penso, o sigui, va 10 passos endavant teu, perquè jo tinc una anècdota amb ell que un dia li vaig dir no, m'he mirat aquest vídeo i he vist això i em va dir no. Està molt bé el que m'has dit, però hi ha 10.000 coses més. I va anar analitzant segon per segon això i això i li dic, vale, sí, ho vull analitzar però a la meva manera. Jugues a l'èlit de l'handbol ara mateix, a què renuncies per poder competir amb ella? Majoritàriament temps personal, estar amb els amics, estar amb la família, perquè al final es resumeix, ara començo a treballar i així, però fins ara era universitat, estudiar classes d'anglès a les tardes i el que sigués i cap a entreno. I clar, al final, o els caps de setmana que dius, no, jugar aquí a Barcelona està molt bé, però quan te n'has d'anar a Màlaga, a Galícia, que perds
perds el cap de setmana i tot, doncs arribes el diumenge rebentat, perds molt del que és l'àmbit social més proper. Ja va acabant. Quin és el teu millor record en una pista d'handbol? Individualment poder diria com el primer dia que vaig debutar al primer equip, a Nacional, contra el Sant Quirze, a la seva pista, i col·lectivament les fases. Les fases van ser espectaculars. Les havia viscut com a públic el 2011 quan era així, però viure-les dintre de la pista i formant equip i tot és brutal. És com els jugadors que surten a la tele del Barça, que arribes a l'hotel, tens tot preparat, el fisio amb les galledes de gel, és brutal. Molt bé. I el pitjor? El pitjor? Els sectors juvenils del Puerto Sagunto, vam anar a jugar allà, van guanyar els 2 primers partits i l'últim partit era contra el Puerto Sagunto. Qui guanyava anava a la fase top 8. I aquell partit el van perdre i va fer mal, va tocar. I ja per anar acabant anem a fer unes preguntes ràpides. Vale, sí. I contestes, si pots, sense pensar. Quin és el color que no t'agrada gens? El vermell. Un cantant o grup de música que t'agradi? Duki. Quin és el jugador més xerraire de l'equip? Font Mariscal. I el més tímid? Òscar o Font. Defineix Magí Gaspar en una sola paraula. Meticulós. Cafè o tilà? Cafè. L'últim llibre? No contesto. El de la universitat. El que és l'últim de la universitat. Una pel·li? En busca de la felicitat. Una sèrie que t'hagi impactat? Narcos. I ja per acabar, doncs explica'ns per tu què significa la Unió Esportiva Sarrià. Bueno, com es diu, més que un club. Vull dir, al final és una família que hi passes moltes hores, molt de temps. Quan era més petit estava aquí, o sigui, acabava de dinar i ja volia que em portessin al pavelló a mirar partits i arribava aquí a les 3:30 el primer partit i fins que no acabava el segon equip, que era l'últim que jugava, estava aquí. I és això, vull dir, és com una família que vens aquí, et coneix tothom, parles amb tothom, i això és el maco d'un esport. I després també arribar a jugar aquí i trobar-te el pavelló ple, és que és un altre nivell. Vull dir, jo hem anat a pistes de, no sé, Alicant o equips aquests més tops que volen fer promocions de pujar i així. És que jo m'és igual, jo em quedo amb Sarrià i amb aquesta afició. Vull dir, això a mi no ho he trobat a cap pavelló. I l'any que ens tocava jugar contra el Bordils, per exemple, que hi havia d'haver-hi el derbi ja, jo em quedo amb Sarrià. O sigui, Bordils té també molt bona afició, però és que jo, Sarrià, és el millor, vull dir, és el dia que deixi el handball o que canvi d'equip o el que sigui, o sigui, trobaré a faltar estar a la pista i tenir tota la grada plena, aixecada, cantant, vull dir, per mi això és el millor del Sarrià i el que no pot faltar mai. Doncs moltes gràcies per compartir amb nosaltres aquesta estoneta i... Moltes gràcies a vosaltres.